Si un dia es presenta a la teva vida el príncep blau, pots quedar enlluernada pels pectorals i de més músculs. Això demostra una constància en el gimnàs, perquè els prínceps blaus d'avui en dia no es musculen fent batalles a dalt dels seus cavalls. Potser amb el temps t'empipi un xic que estigui més pendent del seu cos que del teu. Potser. El príncep blau és dinàmic. Els seus moviments són enèrgics sempre, encara que ho faci a deshora. Perquè si ho fa a deshora, igualment estaràs encantada, fins que sigui massa a deshora. Llavors potser t'incomodis una mica. El príncep blau és segur i et dirà 4 frases ben dites que ha après de memòria i et sentiràs igual de dubtosa, però al costat d'algú segur, almenys en aparença. El príncep blau t'ajudarà a oblidar a d'altres pretendents i la capacitat de l'ésser humà d'oblidar és fantàstica. Ara bé, oblidem ho dolent, però també oblidem ho bo. Si el príncep blau et truca a la porta, no el deixis escapar. Almenys per viure l'experiència. The road is long